Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. El llit ha d'estar a una posició de 35 graus i hem d'estar de cara cap amunt. Flexionem les cames, recolzem els peus al llit, ens asseiem correctament i comprovem els valors del pulsioxímetre. Estirem una de les cames recolzant-la al llit. Flexionem la cama que està estirada arrossegant-la pel llit i tornem a la posició inicial. Fem 5 repeticions amb cada cama. Si ho tolerem, realitzarem el mateix exercici, però en aquest cas, un cop la cama estigui flexionada, la portarem cap al pit amb ajuda de les mans. Aguantem uns 3 segons i tornem a la posició inicial estirant la cama suaument pel llit. Fem 5 repeticions amb cada cama. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.